des del Consell Comarcal de la Garrotxa hem vist que se'ns ha, la transparència no és del seu agrat, o sigui, no és del nostre agrat. El dia 11 de juny el Consell Comarcal del Ripollès es va reunir amb representants de l'empresa Teredo i la nostra opció va ser posar-nos en contacte amb el Consell Comarcal de la Garrotxa per avisar que l'empresa s'estava posant en contacte amb el Consell Comarcal, que abans que tinguessin aquesta reunió amb ells ens avisessin, perquè ens agradaria tenir una reunió prèvia per donar documentació tècnica sobre el que era el fracking. El senyor Josep Berga ens va manifestar i ens va dir que rotundament que no s'havien reunit, que no tenien notícies de l'empresa, i aquí es va acabar la història, que si es posaven en contacte ens avisarien abans per poder fer la reunió. La sorpresa va ser que el dia, això era l'11-12, el dia 13 va haver-hi Consell d'Alcaldes, i a dins del Consell d'Alcaldes ens vam enterar que el Consell Comarcal de la Garrotxa ja s'havia reunit amb l'empresa el dia 11. I aquesta és una manifestació, una mena de denúncia que volem posar de la no transparència del Consell Comarcal de la Garrotxa. Des de que es va iniciar tot aquest procés del tema de les prospeccions d'hidrocarburs, nosaltres hem denunciat reiteradament la falta de transparència a l'administració pública, començant pel govern català, i ens preocupa bastant veure que el Consell Comarcal de la Garrotxa segueix amb aquesta dinàmica i que es reuneix amb una empresa privada, una empresa d'aquestes característiques que sabem tots que, sempre solen portar darrere coses, diguéssim, dubtoses. Si es reuneix d'esquenes al territori, d'esquenes a la plataforma, sense informar, i amb una opacitat absoluta. I el que denunciem és que des que es va iniciar aquest procés hi ha hagut una falta total de transparència, ho hem denunciat públicament moltes vegades, i ens deixa una mica perplexos veure que segueix sent així i que no ha canviat. Farà 3 mesos que ens vam reunir amb el Consell Comarcal. El Consell Comarcal va dir que estava totalment al nostre costat, però ells havien de fer la seva feina, però que bé, a part de tatxans d'activistes, alarmistes i ecologistes radicals, ens va dir que la nostra feina no era esverar la gent, sinó que no donguéssim, com ho va dir això? Que no féssim premsa. Sí, que no féssim premsa, que no diguéssim mentides de lo que era contaminació d'aquífers i tot això. I nosaltres vam dir que tota la informació que donàvem als mitjans de comunicació venien avalades per un servei tècnic que tenim a dins la plataforma, que està treballant dia a dia per poder nosaltres sortir als mitjans de comunicació i dir tot el que és el fracking. Bé, com sabeu, hi havia una empresa que era Teredo Oils que va demanar un permís per investigació, per prospecció d'hidrocarburs a la Garrotxa, a Ripollès, 50.000 hectàrees, que era el que es deia Ripoll. Aquesta empresa se li va denegar el permís per un tema burocràtic, que faltava entregar el pla de treball. Això és el que teníem coneixement tots. El que es va saber fa poc és que aquesta empresa tornaria a iniciar els tràmits per demanar de nou aquest permís, i per fer-ho va associar-se amb un senyor que es diu Ignacio Ozcaritz, que és el senyor que s'ha reunit amb el Consell Comarcal del Ripollès i que, per el que hem sabut a posteriori, també s'ha reunit amb el Consell Comarcal de la Garrotxa. Una mica l'estratègia que està duent a terme Teredo Oils per tornar a sol·licitar el permís és intentar apropar-se al territori, en certa manera, com intentar mostrar una cara simpàtica, intentar apropar-se a les institucions locals i comarcals per tenir un pas més fàcil per poder fer aquest negoci. El Consell Comarcal del Ripollès, tan bon punt va acabar la reunió, va fer públic que s'havien reunit i va explicar que la seva postura es mantenia ferma en contra d'aquest tipus de prospeccions, etc, etc. El problema és que el mateix dia el senyor aquest, Ignacio Ozcaritz, es va reunir amb el Consell Comarcal de la Garrotxa, i el Consell Comarcal de la Garrotxa no va explicar que hi havia hagut aquesta reunió fins 2 dies més tard, i no només això, sinó que nosaltres ens vam posar en contacte amb ells i se'ns va dir que no hi havia cap reunió prevista i se'ns va dir que no tenien cap informació al respecte. Llavors, la nostra crítica no és cap al Consell Comarcal del Ripollès, sinó cap al Consell Comarcal de la Garrotxa, que és la nostra comarca on estem, i bé, que ens preocupa molt que hi hagin actituds d'aquest tipus encara al segle XXI en una democràcia. Al Consell Comarcal de la Garrotxa vam trucar a partir de dijous, o vaig trucar, no dijous, era no, divendres, dissabte, no, divendres, dilluns, dimarts, i mai he trobat la secretària, i avui els he deixat una nota que quan vingués la secretària em truqués perquè volíem una reunió amb ells, i m'ha trucat no fa pa gaire estona, que demà a les 4 de la tarda ens deixen fer una reunió. La nostra idea seria tenir bona relació
Clar, la nostra intenció és tenir bona relació amb tots els ens locals, comarcals i nacionals, diguéssim, no? Perquè al final són els representants del poble i una mica el que nosaltres intentem preservar és el nostre territori. Per tant, tots els representants del territori hauríem d'estar en acord. El que passa és que, per això fem aquesta roda de premsa, ens preocupa que hi hagi aquesta manca d'informació, aquesta manca de transparència. Nosaltres, evidentment, volem tenir bona relació amb ells i volem que hi hagi feedback i que hi hagi coordinació a l'hora d'entendre quin model de comarca volem i a l'hora de valorar els riscos de qualsevol tipus d'activitat, etc. Però clar, hem de denunciar quan hi ha actituds poc transparents. Confiem que la seva actitud canviarà. Demà esperem la reunió de demà i llavors podrem decidir veure si quines accions hi fem i les que podem deixar de fer. Jo crec que demà serà un punt decisiu a veure com actuem envers el Consell Comarcal. Quan s'exigeix en una empresa privada un permís de... una declaració d'impacte ambiental, normalment aquesta declaració l'ha de fer una altra empresa privada que la mateixa empresa que sol·licita el permís contracta. Per tant, no hi ha realment una supervisió tan profunda com nosaltres voldríem, o no hi ha una exigència tan gran com nosaltres voldríem, i és relativament fàcil tenir una declaració d'impacte ambiental favorable. I per tant, tampoc no entenem que no canvia la situació respecte a com estàvem. Trista és la paraula, perquè incompleixen reiteradament acords presos de cara a informar els ajuntaments afectats, a les plataformes que estan afectades, a la gent, al final són els nostres representants comarcals. Les situacions aquestes, o sigui, si hi ha un compromís previ de que es diuen que qualsevol reunió que afecti els ajuntaments avisaran els ajuntaments i ens enterem per un ple d'alcaldes que s'han reunit ja amb aquestes empreses, compromís del Consell Comarcal s'ha trencat absolutament. I d'altres administracions, perquè tampoc sabem res ni de mines, ni d'indústria, ni de cap altre departament de la Generalitat, perquè en aquest sentit creiem que no és lògic, no costa gota. Al final, aquí a la Garrotxa, quants municipis hi ha afectats per aquest tema? Que sapiguem, som nosaltres sols. Clar, de 21 municipis, que només n'hi hagi un, i en aquest un no se l'avisi, no és un tema ni de negligència, o sigui, és que és... creiem que és intencionat. Clar, quins motius hi ha, no ho sabem. En principi, jo ara estic al cap de funcions, quan vingui l'alcaldessa es debatrà en ple, i al final es prendrà una decisió sobre aquest tema. Bé, i nosaltres també el que voldríem és demanar al Consell Comarcal explicacions respecte a aquesta actitud poc transparent i aquestes reunions que han hagut. No explicacions a nosaltres, sinó explicacions a tota la ciutadania de la comarca, perquè creiem que és necessari que s'expliquin i expliquin el perquè d'aquesta actitud i el perquè d'aquesta manera de fer.